Pensar, debatre i decidir com ha de ser el futur del nostre país. Aquest era l'objectiu de la cinquantena de persones que dissabte a la tarda es van reunir al Centre Cívic de Ferreries a Tortosa per participar en els 6 tallers que s'havien programat per presentar la campanya Un País en Comú. És una presentació, com us deia, del que s'ha anomenat la ponència zero, perquè l'objectiu és que tota la gent participi, que tota la ciutadania pugui opinar i que totes les aportacions que avui recollirem aquí a Tortosa finalment s'acabaran també debatent a la trobada nacional que se celebrarà a Barcelona el 8 d'abril. Iniciatives que Reunida i Alternativa, Podem i Barcelona en Comú són els partits que han impulsat la campanya. Som diferents partits polítics, però n'hi ha com a mínim una cosa en comú, que tots partim de la mateixa arrel, que és la gent del carrer, el poble, el 15M, la classe treballadora, etc. I els interessos de la majoria, que és el 80% aproximadament de la població de l'estat espanyol, és el que ens uneix enfront als interessos d'una minoria que provoca una crisi, la situació en la que estem i que la paguem entre tots els altres, és a dir, l'altre 80% que no rebem pràcticament cap benefici. Els representants dels partits polítics de l'Esquerra Alternativa van debatre sobre el model econòmic, l'estat del benestar, les polítiques ambientals, el feminisme, la sobirania nacional i l'estructura territorial, entre d'altres temes. L'objectiu va ser posar les bases d'un nou ens polític que els aglutini. Els organitzadors de la jornada havien previst la presència de Xavier Domènech, diputat al Congrés per En Comú Podem, però per canvis d'agenda finalment no hi va poder assistir.